Bona hora. Avui us proposem la lectura de les cartes de Víctor Català, Caterina Albert. En primer lloc, que injust que una escriptora, per tal de poder projectar-se, hagi d'emprar el nom d'un home. I en segon lloc, que tot i canviant el gènere, hagi de reivindicar els seus orígens ideals en el seu cognom. Diguem que, malgrat aquests antecedents desafortunats, malgrat s'hagués de justificar per tal que els censors de l'època no li prohibissin la seva producció, malgrat tot un llistat de contratemps i perjudicis, que ara no val la pena de citar, Caterina Albert ha pogut reeixir com una de les millors escriptores del segle XX. Caterina Albert i Paradís va néixer a l'Escala el 1869 i va morir el 1966. Va ser escriptora, pintora, escultora, també il·lustradora. Va conrear diferents gèneres: novel·la, teatre, poesia, contes. Avui us proposem la lectura de les cartes. Monòleg escrit a l'any 1899. Al Vallespí, on Caterina Albert passava temporades amb la seva mare i germana. Estem davant d'un monòleg construït com teatre dins del teatre, un sainet que ens encomana la rialla. Una protagonista, la Madrona, una dona humil que es veu enganyada pel seu marit, un marit que té un amant bastant més gran que ell. Un drama personal, una narració realista. Amb aquest text ens passejarem per la Barcelona de l'època. Veurem unes descripcions brillants, tal com ens té acostumades la Caterina Albert. Una crítica als homes. Apa, que autèntica l'Albert. Denunciar a finals del 1800 la societat masclista. No m'estranya que cada text que escrivia creés polèmica. Però Víctor Català era una empordanesa valenta i preparada que va saber retratar la societat, les seves gents, amb els seus sentiments, les pors, la solitud, l'abús, l'engany. Espigolant els mots del nostre llenguatge, una escriptora erma de perjudicis literaris. Una mirada personal gens convencional que va xalar amb l'escriptura i que ens ha ofert un treball curós i extens. La filòloga i investigadora Irene Muñoz fa anys que treballa i en la cerca i estudi de documentació d'aquesta il·lustre escriptora. I enguany sortirà a la llum el recull de tot el teatre de la Caterina Albert, que ha treballat la Irene curosament i que ha publicat el TNC i editat Arola. La Irene Muñoz i Pairet ens acompanyarà a la tertúlia, per tant, veniu o connecteu-vos. No sé si serà presencial o serà virtual. I una altra cosa, sabíeu que l'any 1969 es va estrenar a Figueres, al Patronat de la Catequística, Les Cartes? La protagonista, Maria Dolors del Clos, feia de Madrona i els homes eren en Salvi Iter i Ricard Seguer. Això m'ho ha comentat l'amic Tudela, que em va passar tota aquesta informació i que segur que a la tertúlia que farem ens podrà explicar un munt de coses interessants. Us esperem a la tertúlia, virtual o presencial. Llegiu les cartes de Víctor Català i, si podem,
anem al teatre. Fins aviat.